La Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, dirigida per la consellera María José Salvador, ha organitzat una jornada amb els ajuntaments per a abordar la nova llei per la funció social de l'habitatge. Durant la seva intervenció, Salvador ha destacat el paper que juguen els consistoris en el desenvolupament i consolidació de la llei. En la jornada ha participat la directora general d'Habitatge, Rebeca Torró, i el secretari general de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Vicent Gil, així com experts en dret administratiu i el secretari d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya, Carles Sala. Rebeca Torró ha remarcat que la llei pretén fer de l'habitatge un dret subjectiu i és fonamental la col·laboració institucional per desenvolupar-ho. Hem començat a treballar en les mesures i les solucions habitacionals que anem a poder aplicar per a totes aquestes persones que han patit no sols un desnonament, sinó totes aquelles persones que per circumstàncies econòmiques no poden tindre un accés a l'habitatge en circumstàncies del mercat. El representant de la Federació de Municipis ha destacat les polítiques actives i socials per a la gent que està desenvolupant el govern valencià. Però hem de treballar perquè tinguin oportunitats en algo tan important com és l'habitatge digne per a totes les persones al País Valencià. La consellera Salvador, que ha clausurat la jornada, ha posat en valor que la primera llei que ha impulsat i aprovat l'actual govern de la Generalitat Valenciana demostra el canvi de prioritats del Consell que ha posat el dret de l'habitatge al centre de les polítiques que s'estan impulsant.